Jo recordo amb molta emoció la primera vegada que vaig anar al llibre de Mallorca, al carrer del Call, una llibreria petiteta però molt popular, la duien les filles d'en Francesc de Borja Moll, i va ser aquella emoció de remenar llibres i comprar llibres, perquè a Santanyí no hi havia llibreries, i me deixaven llibres amb en Vidal i Tomàs, i me'ls donava a triar, me donava grans llibres, perquè des de la pesta d'en Camis, en el cas de Macole, per exemple, en Mercè Rodríguez, me donava triar, aquell llibre t'agradarà, i jo anar al llibre de Mallorca, poder triar llibres, remenar llibres, comprar llibres i dur-los a casa va ser una cosa grandiosa. Quan comprar la primera llibreria a on guardar els llibres era molt fort en aquells anys, al principi dels anys 50, que diguem, aquella postguerra, que hi havia llibres prohibits encara. A una llibreria s'hi pot entrar per qualsevol motiu. Si tens una depressió i pots entrar, és segur que trobaràs un llibre que t'ajudarà. Si cerques pla, trobaràs qualque mot a la llibreria, t'enamoraràs, hi trobes companyia, fins i tot males companyies. I pots anar com entrar a un santuari, en pla, fins i tot religiós, de dir, tinc ganes quasi de genoiar-me avui i de parlar una mica, trobaràs grans autors i gent que t'omplirà emocionalment i espiritualment. Jo crec que s'ha d'anar a les llibreries, o si va passejant i se veu una llibreria, s'hi ha d'entrar amb una certa il·lusió, no importa que comprin, però que toquin llibres, que palpin llibres. I va un dia i tornen. Aquesta por de vegades que diuen no, jo no con llibres, jo no hi entro. Que jo diria a la gent que hi entri, encara que no els agradin llegir, però que toquin llibres. I s'hi pot trobar tot a una llibreria. Jo, quan era joveneta, escrivia totes les bandes perquè volia escriure tot allò que no m'agradava. I veia moltes coses que no m'agradava i que jo no hi volia participar. Sobretot, me feia fins i tot por a la dona, va de créixer, va de ser una dona amb les limitacions que m'esperaven. I escrivia sempre. Quan vaig anar a fer feina a Caladó, vaig escriure 39 graus a l'ombra dins un lavabo, perquè compartia l'habitació a un petit apartament amb una amiga i per no molestar-la me tancaven al lavabo i per tant abans que aquesta gent famosa del poble se retratàs, aquests cantants se retratassin asseguts un vàter, jo hi havia escrit 39 graus a l'ombra, asseguda damunt la tapa del vàter i allà. I escrivia sempre. Ha estat un acte de llibertat i mai he tingut un horari. Quan he pogut tenir el meu petit estudi, no l'he empleat gaire. Jo escric davant un taronger, jo escric a una terrasseta, jo escric estirada en el sofà, escric per tot, aquest acte de llibertat, i escric només si és una novel·la, quantes personatges m'empenyen a escriure, quan ja he parlat moltíssim amb ells, de vegades mesos de parlar amb ells, i quantes poesia, la poesia és una urgència perquè me cau. I penso que molta gent que ni llegeix poesia també és poeta, perquè la poesia està com a dins l'atmosfera, la porta que fa qui sap escoltar. Els llibres per mi són tots especials quan les escric. Quan les he acabat d'escriure, fins i tot sent com una mena de rebuig. És a dir, com si els dediqués ara, vos heu de cercar la vida vosaltres, i jo poso il·lusió en l'altre llibre. Si n'he de triar un, sempre triaria el darrer. Possiblement és el mateix que faria una mare si li diguessin triar un fill. Triaria el més petit, el darrer perquè seria el més petit, no? I dels altres diuen ja fan la seva vida. Quan escric i per l'ànima m'hi juga la salut, però llavors una vegada escrit ja no hi tornen els meus llibres. Per tant, no em puc triar un ara. El darrer de tot, que té més acostat, que seria Fratós, que és un llibre de poemes. A les llibreries, tot sempre que he presentat ha estat especial, perquè ha estat està envoltada de llibres, a més envoltada de la gent que ve a la presentació, llavors estàs envoltada de llibres, envoltada de tanta gent, com ara mateix tanta gent que te fa companyia en silenci, però que hi són. Que jo penso que la soledat, si tens llibres de vora, no pots sentir soledat. Si una presentació té llibres al voltant, com en una llibreria, per tant, ja hi ha una multitud. A la llibreria Lluna, precisament, hi vaig tornar un poc veia, no? Me van organitzar una festa sorpresa quan vaig complir 70 anys. És a dir, que me van dur a la llibreria com a enganyada i me vaig trobar amb aquesta gran sorpresa. Per tant, vaig complir 70 anys envoltada de llibres a una llibreria, i de mig.